Hola, sóc la Clara i et dono la benvinguda a Juny en Moviment. Per fer durant aquest mes aquest repte el que necessites, però no cal que compris, perquè si no ho tens ho pots fer amb un coixí o amb una manta, és una softball, d'acord? N'hi ha diferents mides en cas que la compris, les, per exemple, del Decathlon, són més grans. També serveixen perfectament. Jo a les classes presencials les faig servir. Aquesta la vaig comprar per internet, no sé on. Peses, que tampoc cal que compris. El pes de les peses és en funció de com estàs tu, com et sents, si has treballat mai abans en pes o no, d'acord? Jo treballaré en peses de 2 quilos. Si no has treballat en pes o no has fet pilates, et diria, comença amb menys pes, pots començar amb 1 quilo, vas veient, tenim un mes per anar-nos trobant, pots anar augmentant, d'acord? Res està tancat. Per tant, i és això, i no cal que ho compris, pot ser un paquet d'arròs, pot ser una ampolla d'aigua, pots fer-ho sense pes. Només són materials que farem servir per que hi hagi varietat, perquè hi hagi més repte i perquè puguis aprofundir més amb la consciència corporal i amb el treball de la força, de la resistència, de la mobilitat. Molt bé, què més vull que tinguis en compte per fer aquest repte? Que és apte per tothom, hagis fet pilates abans o no, d'acord? Si tens alguna lesió concreta, alguna hèrnia, alguna patologia, escriu-me i et diré quines coses has de tenir en compte per aplicar-les, d'acord? Perquè és apte per tothom, ja sigui que has fet pilates tota la teva vida o que començaràs ara. Doncs perquè construïm els exercicis amb una base i a partir d'aquesta base els anem portant a un nivell més avançat. Llavors, cadascú, en funció de com se senti, no de com cregui que se sent, anirà adaptant i anirà agafant la modificació que millor respongui en el seu moment vital. D'acord? Tota aquesta consciència de saber quina adaptació has d'agafar l'aniràs guanyant. Es tracta de, en el moment en què tu comences a fer pilates a casa, actives a escoltar, actives mirar, per si no entens algun exercici, mires la pantalla, i sobretot el que més, connectes amb el cos, connectes amb com et vas sentint. Al principi jo donaré indicacions anatòmiques, indicacions de respiració, i sé que al principi és molta informació per processar i la gent a vegades s'atabala. Jo et diria, passa de mi, queda't amb l'important, queda't amb la col·locació, queda't amb l'objectiu de l'exercici, la resta, la perfecció, la respiració, ja anirà arribant, d'acord? Tu queda't amb com t'has de col·locar, com t'has de sentir, mantenir, molts cops passarà per mantenir aquesta pelvis estable i no tinguis pressa per avançar ràpid, per voler agafar les modificacions que jo vagi afegint. És un treball personal, és un treball propi el Pilates, és una pràctica que fas per tu i per tant no has de voler fer el que veguis a la pantalla o el que jo estigui podent proposar. Vull que cadascú us escolteu i us ho adapteu, d'acord? I com ja he dit, si tens alguna patologia o alguna molèstia, em contactes i estaré encantada d'ajudar-te. Dit això, comentar-vos que jo aniré fent el repte amb vosaltres uns dies abans, avui som divendres i vosaltres comenceu dilluns, però ja tinc tot el calendari de què farem en cada sessió per treballar totes les parts del cos, perquè sigui interessant, sigui dinàmic i perquè sentiu una diferència a mesura que avancem en aquest mes, d'acord? Així que res, encantada d'estar fent això amb vosaltres, de rebre el vostre feedback, de saber com aneu, tot, de si voleu sessions més llargues, més curtes, d'acord? Ho farem juntes, aniré uns dies per davant per practicitat, perquè no puc començar el mateix dia que vosaltres, i si podem farem alguna classe en directe, que també sempre motiva una mica més, d'acord? Res, gràcies per confiar en mi, estic molt agraïda. També comentar que si estàs embarassada o de postpart, hi hauria uns exercicis, unes modificacions que hauries de fer, d'acord? Tipus, a la segona sessió, que treballem els abdominals amb softball, ja l'he gravat, i després me n'he adonat que no havia especificat que en cas de postpart o embaràs no recomano fer la flexió toràcica. La flexió toràcica és quan incorpores el tronc, quan incorpores la part alta de la columna. Fer això, en cas de postpart recent, que encara no controles tota la faixa abdominal i podria haver-hi diàstasi, o en cas d'embaràs, t'ho voldràs estalviar. Si estàs embarassada o postpart, escriu-me, t'ho explicaré millor, que ho veguis, que ho entenguis i que tu mateixa, i jo a partir de la tercera sessió ja ho diré, perquè ho sapigueu, d'acord? I també seria important que no t'estiressis panxa a terra, sobretot en el cas d'embaràs, quan ja tens panxa perquè no estaries còmode. També en el cas de postpart, si encara no controlem prou bé la faixa abdominal, per si està una mica, per si hi hagués diàstasi o si està distesa, que no estiguéssim
forçant que aquest recte abdominal o aquest transvers sortís en fora. Aleshores t'estalviaràs els exercicis panxa a terra i la flexió toràcica. Modificacions a fer quan són els abdominals, senzillament el cap al terra, controlar que aquest recte abdominal no surt en fora, sinó que manté la forma, d'acord? O en cas d'embaràs o diàstasi, que no ens surti, que no se separin més del compte aquest recte abdominal. I quan estiguem fent els exercicis panxa a terra, podries col·locar-te panxa en l'aire i fer un exercici que practiquem molt a la primera sessió i la segona sessió del repte de juny, que és el pont de gluti, d'acord? Et col·locaries panxa en l'aire i treballaríem des d'aquí i baixaries. I estem treballant el gluti, estem aprofundint amb les lumbars, és un exercici segur i estaríem també treballant l'extensió. Aquesta seria una modificació, potser més endavant us en proposaré alguna altra, d'acord? Crec que això és tot en cas de prepart i postpart.